Tonight's third poet is Jordi Julià, a Catalan poet with a PhD in comparative literature and literary theory from Autonomous University of Barcelona, where he's also a lecturer. He's produced over 15 poetry collections and received many awards for both his works of poetry and also those in the domain of his academic work. Jordi, welcome. Sense tallar-te l'ungla més xicoteta. Les capses amb passió, calculada i simètrica, amb assumida pena, com qui escriu un poema, resta de queratina d'un cos viu. I usually... I usually create poets as Fernando Pessoa. And one day I meet in my imagination one woman poet that she calls Alexander Mark. And Alexander Mark write a book where in each poem speak woman. And this poem, The Art of the Novel, belongs to this book. L'art de la novel·la. Les mentides són útils, igual que les novel·les, i calen dues coses per dominar aquest art. Crear una història amb aparença certa i recordar la trama i els detalls. Versemblança i coherència, en diria Aristòtil. No entrar en contradiccions i dir-la sempre igual. Per què no saps mentir i sempre et crec i acabo disculpant errors i mals? Perdonem tantes faltes sentimentals lectores per poder veure junts, finalment, els amants. In the animals, we can see reflected our humans' behaviors. And for the reason, the title is Tortugues. És feresta qui trist aquest so fosc. Les tortugues copulen el jardí. S'escometen i fugen i s'atrapen, intenten acoplar-se, però els costa, encara que la força dels seus gens, un ímpetu ancestral que els bull endins, desitja sobreviure-les, usar-les i els fa cremar la sang sota la closca. L'escut del ventre topa amb la cuirassa i no es miren ni es troben la carn rèptil. Fa soroll el plaer que els porta el risc de quedar panxa en l'aire i no tombar-se, quietes i sense alè, cuites pel sol, que el principi vital que mou l'espècie ja s'ha perpetuat en l'individu. És feresta qui trist aquest so fosc, com els crits i els gemecs que fa la nit. Three small notes found. That belongs to a book titled Post-its. In these notes, speak different characters. Yeah? First of all, un nou començament. Una bossa d'enciam, un manat de pastanagues, una capsa de tomàquets, un pot d'olivada, una caixa de maduixes, un paquet d'arròs, un tros de salmó, una ampolla de vi blanc, una capsa de tampons. Preservatius, dos raspalls de dents. The second small note. El mapa del tresor. Et dius Eusebi Fontterrades. Vius al carrer Doctor Oliva i Prat, número 15 de Girona. Si no saps tornar a casa, pots trucar al 972-603-15. O al 619-208-330. I allà et contestarà la teva filla.
em vas posar Gisela. Sempre tens per al cor una pastilla a l'infern de l'abric. Te la poses a sota de la llengua. No pateixis que tot s'arreglarà. En de l'ast és molt nou. Necessaris. Necessitats. He anat a l'hospital. Em ploro un ull i no hi veig bé. T'he deixat el dinar a dins del microones. Escalfa-te'l. No sé per què et vaig fer empipar. Et necessito. Formiguers. Small. Nest ants. Cràters fràgils d'arena que no se sap d'on surt. Pilons a les esquerdes, caus d'un tal moment. Prop de porta o finestra, tràfic d'un mercat turc. Corrues de formigues es creuen sense embús. Tal com venen un dia, l'endemà s'han fet fum. Però els formiguers queden, volcans d'estius viscuts. Iniciació. Les 5. La mare crida. Tot dorm. No se sent res. Et vesteixes. Preguntes. Aneu a camp obert. Allò, poseu la manta i mireu cap al cel. Tot és fosc. Els grills canten. Tremolen els estels. De cop una llum passa. L'altra en sentit invers. Tot d'estrelles que cauen. Ja res no serà etern. Amb l'esparver. El bosc que vas conèixer l'has vist tot arrencat. Vall, planes i carenes s'han omplert de teulats. La llei del diner mana i el turisme voràs que paga tenir platja, sol i tranquil·litat. Un esparver s'ho mira fent guaita sobre un pal. Veu que no hi ha cap presa que li caldrà emigrar. Endú-te la meva ànima amb el teu vol forçat. Si em queda un tros de terra, serà amb tu, lluny, l'asfalt. Reixats. Vam fugir de la gana, de la guerra i la por, dels líders que ens tancaven si gosàvem dir un mot. Vam comprar moltes pagues, papers i anar en camions com bèsties enxubades a un punt sense retorn. Tot el temps del viatge ens vam podrir del tot i en creure que arribàvem vam ser engabiats com polls. La tanca filferrada ens deixa veure el món. Aquell que abans somiàvem i ara és una presó. And this is a poem about the sad history of Europe and sad history of the humanity. Bèlica. Ferides mal tancades, recels i grans tractats, fronteres imposades, ambició i crueltat. Veïns que no s'aguanten, germans ben barallats per l'enveja i les ànsies de deixar de ser iguals. Invasions i batalles, revoltes i atemptats són dates memorables d'un passat vergonyant. Als mapes i a les nafres de tants xocs fraternals, guerres d'intolerància, ideals mutilats. And finally, granes i plantes. Un home mai no escull el lloc on neix. Potser tria allà on viu, el seu estatge, el que és i fins i tot com existeix. Però és sol, terra i aigua, el seu llenguatge. Habala.